Hola, com esteu? Soc en Miquel Martín, l'autor d'aquesta novel·la, El riu encès, una novel·la que vaig situar als pobles de la vall de Camprodon i a la ciutat de Girona, dos espais molt estimats per mi. Des del punt de vista de l'època, iria aproximadament des de la mort de Franco fins a l'esclat de la crisi de l'any 2008. És un recorregut per la vida de tres personatges marcats per la pèrdua. Una noia que perd la mare per malaltia, un noi que perd el pare per un accident de molt petit i una altra persona que perd el germà també en circumstàncies molt tràgiques. Al final, aquests tres personatges, acompanyats d'un munt de personatges que també tenen gran presència en l'obra, s'acaben creuant les seves vides com un riu s'acaba trobant i gràcies a aquestes casualitats acaben coneguent també una mica el seu passat i el seu destí.